Proposta d'aprovar reconeixement extrajudicial de crèdits número 2/2014. Bueno, doncs Jordi Zendes fa un resum també. Sí, bé, com ve sent habitual, al llarg de l'any van fer-se diferents reconeixements extrajudicials d'aquelles factures. En este cas ja que no van entrar, que són d'anys anteriors i que no van entrar en el seu any. Són dues factures, una d'un servei que va fer Subús a Elx en març del 2013 i que va entrar la factura en l'Ajuntament en juny del 2014. I per altra banda, una factura d'una revisió de l'ascensor del centre ocupacional que es va fer 30 de desembre, va entrar la factura, o sigui, es va fer la factura i el 12 de febrer va entrar. En aquest cas s'ha atrasat i no va entrar en, el reconeixement extrajudicial de maig perquè encara que en febrer li van demanar a l'empresa que subsanara on volia cobrar la factura, fins a juny no ens va enviar, o sigui que no tenia molta pressa en cobrar. Val? L'import és xicotet, són 383,90 i bueno, són les coses aixes. També dir-vos que si no passa res en el plenari de novembre anirà un altre reconeixement extrajudicial si aconseguim aclarar-nos en Endesa Gas Natural. En el plenari de novembre. És que encara no estan... Estem en ells perquè no són conformes les factures, ens tenen que canviar les bones, però no n'hi ha forma. Any i mig. No, no, el plenari de novembre. Ja en l'últim de l'any, si n'hi ha alguna més, ja acabar d'arreglar-la. Però no tindré que fer una en octubre i una altra en novembre. Que si entra una. El ple no es cova. Molt bé. Alguna consideració per part d'algun grup? La sometem a votació, per tant. Vots a favor? Abstencions?